Sí, pero como se han ajuntat, no havien de no pujar un minut a l'autopart. Després havien de venir quan perquè no... Thank you.
I és que nosaltres veiem que els carrers s'han sempre més cert, però les carreteres no. I ho veiem sota les Llibertat!
Viva el Prat! Viva el Prat! Thank you.
Ya está jugando, está jugando.